La Sílvia ens diu, té alguna mania? Bueno, sí, badar, bàsicament. Badar. Jo soc un gran badador, jo puc badar moltes coses a la vegada, eh? De fet, soc hiperactiu amb això. No és el mateix que observador? Bueno, està una mica tot. De fet, jo bado tant que a vegades observo, penso, em distrec, em despisto, tota la vegada. I soc hiperactiu amb això. Ah, sí? Sí, puc badar, jo puc mirar les musaranyes, si es passa una mosca, pam, ara la mosca, saps? La mosca i les musaranyes, les dues coses a la vegada les vaig seguint. Li agraden les mosques? Sí, per exemple, penso en què pensa la mosca, me'n vaig per la tangent de la mosca. Per exemple, l'altre dia vaig arribar a la conclusió que les mosques són lletges i per això són petites, perquè no se'ls hi vegi la cara. Però què diu ara? Són tan lletges que la seva defensa natural és fer-se petites. Són lletges, són mosques. Tu has vist una mosca de primer? Mira, quina foto d'una. Imagina que tu tens aquesta cara, amb aquests ulls aquí, amb aquest estil, diguem, aquest nas i aquesta cosa. Llavors seria una mosca. Et faries petit, automàticament tu digues, tierra, trágame. Però jo no soc una mosca, no arribo a això. Ja, però si ho fossis, tu imagina, mires al mirall al matí i tens aquesta cara. Mirat així, sí, potser. Has vist una formiga igual, amb uns pèls, unes coses, es fan petits com a protecció natural. La naturalesa és molt sàvia. Sí. Molt sàvia. El que passa que més d'un ciutadà que veus pel carrer a vegades hauria de ser petit, eh? Sí, per què? Perquè veu lleig. Home, veus lleig gent, què dius? Home, ets molt lleig. Vostè es considera guapo? Home, bé, aviam, jo soc interessant per la meva intel·ligència. La meva intel·ligència fa oblidar la cara que tinc.